però si vaig per decidir com vol estar la seva relació a casa. Que tothom se senti a casa. Dins la letra de pau, que va estimar una mica més l'home, en silenci. Després veurem, després d'aquest silenci, i les netes que es diran un text, després començarem la seva relació. Però primer, és la casa de tots la solució, i cap total, ni a cap barrera. Com ho vigem aquesta setmana, acompanyant el traspàs d'una persona estimada? Thank you.
vaig venir, jo no he tingut cap fill en si de la muntanya, doncs estem aquí perquè voleu rebre l'herència que ja ens ha deixat, m'endevo les paraules del president de l'Ontario, que en un escrit deia que el pare ens havia deixat una herència, i aquesta herència estem aquí tots per complir-la, per acceptar-la i per dir que continuarem endavant, que estarem possiblement alçats i que continuarem com sempre. Com deia, quan diu la nostra mare quan anem a veure, no s'entén ben bé de com està la cosa, el nostre dia, no estàs contenta, mare? Diu que l'anem a veure, diu sí, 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 no s'entén de res, si no saps ni qui és ni qui som. Però fa una mirada i diu sí, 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 estic molt content, moltes gràcies, et fa un poc molt fort. Doncs això, moltes gràcies a la família i un petó.